Bloc Verds Compromís hem volgut encetar la campanya electoral davant de l'Ajuntament com a símbol del que representen les eleccions, que és l'oportunitat que té la ciutadania per a decidir els seus representants. Els homes i les dones del Bloc Verds Compromís anem a realitzar una campanya neta i anem a demanar també a la resta de partits que deixen de banda les actituds a que ens tenen acostumats, encara que hem de confessar que no som massa optimistes al respecte. Fem també una crida a la ciutadania perquè escolten les propostes d'uns i d'altres, però al mateix temps també que sàpiguen donar-li la credibilitat que pertoca a cadascú i, per tant, que no creguen algunes de les coses que prometran qui no les ha fet durant aquests 4 anys o qui promet coses que també sàpia des del principi que no podrà fer. Ahir, per exemple, després de la del PP, vam assistir a la instrumentalització del Partit Socialista del drama de l'atur amb la increïble i per a nosaltres deshonesta proposta de crear 1.000 llocs de treball en la legislatura invertint 400 milions d'euros quan en aquesta legislatura, després d'invertir 600 milions d'euros, s'han destruït 5.000 llocs de treball. Què és el que ha fet, per tant, durant aquests 4 anys, si des de l'Ajuntament, com promet ara el senyor Orengos, és capaç de crear 1.000 llocs de treball? Si nosaltres estiguem aturats, li recomanem ja als aturats que vinguin des d'ara mateixa a les portes de l'alcaldia i li pregunten al senyor Orengos si això és possible perquè ells estan parats. Durant aquests 4 anys, l'atur, insistís, que ha crescut en la ciutat en 5.000 persones. No esperàvem que s'iniciara l'atur d'aquesta manera perquè ja venim dient des del principi que és el principal problema de la ciutat, però pensem que ningú té dret a usar-ho. Per a nosaltres, l'atur i les persones aturades són una prioritat, però ja advertim que no les usarem per intentar guanyar les eleccions i per això la nostra campanya no s'escoltaran propostes demagògiques que insultin la intel·ligència de la ciutadania o que juguen amb la desesperació d'alguns. No escoltaran tampoc promeses sobre grans projectes milionaris, sinó propostes concretes i sensates que estan aportades pels distints col·lectius. Uns col·lectius amb els que ens reunirem, però simplement per a recordar-los totes les vegades que ho hem fet ja durant la legislatura, recordar-los les coses que hem treballat junts i aquelles coses o aquelles qüestions que encara ens queden pendents. I parlarem de moltes coses, parlarem de medi ambient, parlarem de cultura, parlarem d'educació, parlarem de sostenibilitat, d'igualtat, de turisme, de comerç i de treball. Evidentment parlarem també de treball. I parlarem de tots els barris de la ciutat, de les coses més properes als nostres veïns. Intentarem, com dic, explicar els centenars de propostes amb què intentem per millorar la qualitat de vida dels canviants, el nostre programa electoral, que és, no ens cansem de repetir-ho, un contracte social amb els ciutadans, als qui, evidentment, després li demanem que seguisquen el seu compliment per part nostra. I ho farem des de la tranquil·litat del treball realitzat en aquesta legislatura i el convenciment de que la ciutadania, desencantada amb l'actual sistema i farta de mentides i de corrupció, escoltarà el nostre lema i trencarà la baralla.